Hola, molt bon dia. Avui hem fet un petit cim de només uns 200 metres d'alçada. Ja us he dit que s'hi arriba en cotxe, a peu, en bicicleta, com vulgueu. A vegades no ens hem de fixar només amb els 200 metres que té el puig, sinó que el que hem de fer és valorar tota la ruta que hem fet i les vistes i els llocs on podem passar. Es tracta del Puig de Queralb, està a la Pera, al Baix Empordà, i nosaltres hem fet una petita sortida des de Madremanya, passant per Sant Martí de Padrinyà, que us recomano la visita, fent aquests vols amb unes vistes esplèndides, amb aquesta banda d'aquí que des d'aquí no es veu, però sí, pujant podem veure doncs, des de Púbol fins a Caçada pel Ras i tota la plana que hi ha, on hi ha Rupià, on hi ha Corçà, veiem fins a la Bisbal, es veu fins al mar, a les Illes Medes, i per l'altra banda el Santuari dels Àngels i moltes coses més doncs, que hi veiem. És un petit puig que us recomano molt especialment del nostre repte també de cims del Baix Empordà. Doncs serà fins la propera, al Puig de Queralb, a Púbol, a la Pera.